Hola a tothom, avui estem aquí a Francesc Layret col·locant de nou una primera pedra per començar, per continuar fent habitatge de protecció oficial a la ciutat. Ho vam dir-ho? Construcció de 528 habitatges de lloguer d'habitatge públic a la ciutat de Sabadell, lloguers entre 330 i 500 euros al mes per gent de classe treballadora, i estem complint, avui també aquí a Francesc Layret. I en els propers mesos continuarem col·locant aquestes primeres pedres per també tenir una política d'habitatge, després de molts anys a la ciutat que no es fa res, tornar-la a tenir. Molt contents, perquè al final fer habitatge vol dir també lluitar contra l'exclusió social, vol dir tornar a tenir polítiques públiques d'habitatge i, el més important de tot, vol dir complir amb el que vam dir.